Bé, la valoració molt positiva. Aquest any la aposta era estar presents en tres emplaçaments diferents. Realment a la zona de la Illa i la zona de Copríncep s'han vingut més turistes. La zona de Prat del Roure continua sent una plaça molt andorrana, molt gamer andorrà. Ha funcionat molt bé, com l'any passat va ser el tema dels youtubers, d'ahir, que ens van visitar Stacks i VIB, i aquest any avui ens ha visitat The Gref i Torete. Realment tenim molts fans aquí al país d'aquests youtubers i han estat molt contents. També ens congratulem de la presència d'UNICEF. Constantment han tingut nois i famílies que han volgut conèixer una mica la pel·lícula virtual de lo que són els camps de refugiats.